Benvinguts de nou al programa d'entrevistes. Nosaltres som el Marc i el Guillem. Us agradaria conèixer més a fons el cicle formatiu de grau mig de restauració del nostre institut? Som-hi! Hola, avui estem amb la Cristina, professora del cicle de grau mig de sala, i li farem unes preguntes. Quant de temps portes fent cicles? Doncs porto 5 anys. Què és el que més t'agrada de la teva feina? M'agrada poder donar l'oportunitat a alumnes com vosaltres a descobrir parts noves vostres que potser no coneixíeu i veure quina és la vostra passió i a què us voleu dedicar en un futur. Per què vas decidir dedicar-te a ser professora de restauració? Doncs jo m'he dedicat al món de l'alta gastronomia i l'hoteleria de gran luxe, però vaig anar a fer un voluntariat a la Índia i en aquest voluntariat vaig ser professora i aquí em vaig donar compte que podia mesclar les 3 professions que m'agradaven. Moltes gràcies. A vosaltres. Per què vas escollir aquest cicle? Doncs perquè vaig estar en un altre cicle i vaig repetir i doncs havia de buscar una altra alternativa. Perquè m'agrada molt i volia fer això. Vaig escollir perquè jo sé que m'agrada tractar amb gent i sempre he estat tractant amb gent i sé que aquest cicle em dona l'oportunitat de tractar amb gent i d'estar en contacte amb relacions i tot, i jo crec que beneficia. Doncs perquè jo l'estiu passat vaig estar treballant com a cambrer a un restaurant del meu poble i doncs vaig veure que era el que m'agradava i el que em volia dedicar. Bé, perquè primer vaig començar fent batxillerat i no em va agradar i volia fer la cosa. Perquè jo vaig començar als 16 anys a treballar a la restauració, em va agradar i vaig escollir aquest cicle i em vaig ficar. Què és el que millor et surt quan cuines? Els entrepans i formatge i bacon. Els còctels, l'atenció als clients, els vegetals. Els còctels. Doncs aquí a la cafeteria el que millor em surt són els entrepans de truita. Sí que és veritat que els entrepans així de bacó i formatge o dels frankfurts que fem, jo crec que surten bé. T'agrada el cicle? Sí. Per què? Perquè em passo molt bé i faig moltes coses pràctiques, que és el que m'agrada. Sí, perquè estic fent la que volia i... Sí, és molt interessant i té moltes coses bones. Sí, està molt ben fet. Jo pensava que anava a ser pitjor, però la veritat que m'ha sorprès bastant i estic molt content. Els professors tenen experiència, són exigents, que és també el que m'agrada, i la veritat que són molt majos i tot, però que no encanya, així que està molt bé per mi. Doncs sí, la veritat és que sí, és un cicle molt bo on he conegut gent molt bona i tenim molta llibertat i bueno, això. Sí, és molt interessant i està molt bé. I què tens pensat fer quan acabis el cicle de sala? Estic pensant fer turisme, que va dins de la rama del turisme també. Fer un cicle superior de qualsevol cosa relacionada amb el màrqueting. Jo quan acabi la meva idea és fer un cicle superior de turisme i després del cicle superior de turisme poder treure un màster de restauració o si no estudiar coses de hoteleria o bartender o tirar un cap allà. Doncs tinc pensat continuar estudiant, encara no tinc clar el què, però sí que serà sobre això. I bueno, ara mentre estic estudiant veuré què és el que més m'agrada. Doncs un cicle superior de gestió d'agència de viatges i d'esdeveniments. Esperem que us hagin agradat les entrevistes. I que hagueu après més sobre aquest cicle formatiu de grau mig de sala.